Però poso que se veu de perfil com si fos egipcio. O sea que non te tal marinero escata que farás. Muy bien, grazie, italiano per a voi. Joan Francesc Mira encarna l'ideal de professor universitari en haver gaudit d'una formació acadèmica d'excel·lència internacional i des d'una visió universal del coneixement haver-se dedicat mitjançant la investigació, la docència i la divulgació a qüestions més o menys particulars en camps com ara el grec i la cultura clàssica, l'antropologia, la sociologia i les ciències socials. Un perfil científic que complementen la seva activitat periodística com a analista sociopolític i literària com a novel·lista. La contribució intel·lectual del professor Mira a la preservació de la cultura nostrada i a la reflexió contemporània sobre la nostra identitat i la nostra realitat social com a poble, la dels valencians, és ben significativa i necessària per entendre alguns dels processos de canvi més recents al País Valencià. Retrohomenatge a Joan Francesc Mira és retrohomenatge a un intel·lectual, a un professor i a un ciutadà modèlic per la seva vocació científica, per la seva capacitat d'anàlisi crítica, pel seu gust per la divulgació i pel coneixement i pel seu compromís amb el seu poble. Mai podrem retornar-hi tot el que ens dona com a lectors, com a alumnes, com a amics i com a poble. Només us diré que per a mi, tot i ser una persona ben entesa en inferns, en purgatoris i altres històries, crec que una de les seues virtuts és saber elegir un vi excel·lent i provocar una conversa absolutament deliciosa que ens col·loca al bell mig del paradís. El nostre patró és Sant Jeroni i quan va començar a treballar en l'encàrrec que se li havia donat, l'encàrrec de traducció que se li havia donat, que era traduir la Bíblia, aleshores ell va veure que amb el que hi havia per a veure des del grec la cosa no li acabava d'agradar i va anar als orígens, va anar als textos originals. I com que ell l'hebreu el tenia un poc fluix, se'n va anar a fer aquell Erasmus i es va passar 30 anys a Belén. Em complau comparèixer en esta aula magna de la Facultat de Ciències Humanes i Socials de la Universitat Jaume I per a inaugurar una nova trobada, centrada en un autor valencià de l'actualitat i que enguany està dedicada a l'escriptor, antropòleg i sociòleg Joan Francesc Mira. Sens dubte, un dels intel·lectuals més solvents del nostre país. No seré jo, en esta breu introducció, qui vaig a descobrir la seva categoria literària, investigadora i divulgadora, però sí diré que és un honor per a l'Acadèmia que hagi acceptat participar en esta jornada. Ara fa 5 anys que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va iniciar este cicle, conscient de la necessitat de tractar la important trajectòria intel·lectual i literària dels escriptors valencians actuals més reeixits. Començarem amb Ferran Torrent, continuarem amb la poesia de Josep Piera i l'any passat el dedicarem a la nova cançó i a la música valenciana en valencià. Està justificat que avui tinguem una sessió llarga, probablement aparentment atapeïda, etc., per una sessió intensa, profunda, sobre uns temes centrals, un dels assumptes centrals, no solament de la professió de traductors i traductores, sinó dic un dels moments o una de les qüestions centrals del debat, que és el del multilingüisme i la gestió del multilingüisme en la societat, en societats com la valenciana. Tinc així al meu costat 3 obres que em permeten acurtar molt la meva intervenció. Així tenen una traducció de l'Eneida. És la traducció de Miquel Dols, publicada l'any 58 en la col·lecció Alfa, amb una ajuda i amb una faixa de Joan Fuster. La traducció ha compost la formació moral i la formació intel·lectual dels nostres millors intel·lectuals, Miquel Dols. Així tenim la traducció de la Divina Comèdia, feta l'any 2000. Un dels grans interrogants de Joan Francesc Mira no era solament un registre de la llengua
que alhora fera honor al component oral i al component, diguem, popular d'aquell naixent toscà, d'aquell naixent italià de la Divina Comèdia, sinó deia el ritme dels decasíl·labs. I quantes hores hem pogut escoltar la batalla sobre un decasíl·lab. Aquesta és una traducció que li valgué un premi justament a Florència en la Societat Dantesca i és un dels moments en què la història de la traducció, la història de la cultura i la presència europea dels valencians cal ser destacada. En aquell moment estava acabant-se de perfilar, encara que es va publicar anys després, la traducció alemanya del Tirant lo Blanc, amb col·laboració de l'Acadèmia, de l'Ivitra i amb la presència del més gran traductor que hem tingut per així propet, és de la Jaume I, potser no ho hem valorat del tot en aquell moment, que no és altre que Fritz Vogelsang, traductor de la majoria dels clàssics espanyols, gallecs i catalans. Quan es va editar això a la Fira de Frankfurt de l'any 2007, que és l'altre moment, efectivament, en què la traducció pot dir que ha funcionat. El Frankfurter Allgemein, el diari de Frankfurt, i 7 o 8 diaris més dedicaven pàgines senceres a aquesta traducció del Tirant. Ja que el nostre senyor em crida allà per anar a les portes del cel, que crec que me falta molt, doncs arribarà a la porta, tocaré sobre una finestreta, girarà la cara de Sant Pere i dirà «Vostè qui és?» Jo soc Joan Francesc, mira, i vostè què ha fet? Mira, he fet algunes cosetes, però he fet una cosa que vostè considereu. He posat a disposició de milers de conciutadans meus els 3 bases, els 3 pilars de la cultura europea, que són la cultura grega, representada bàsicament per l'origen de la nostra tradició literària, que és l'Odissea, la cultura cristiana, representada evidentment, que és la que ens ocupa, la que ens satura tot el continent, des dels museus fins a la literatura infantil i fins a les festes de Nadal, representada pel Nou Testament, i aquella final de la plenitud de la cultura medieval que dona origen al que realment ja era Europa, que és la Divina Comèdia. Independentment de totes les teories tècniques que jo no conec, i que m'he fet sempre el propòsit de no conèixer, he tingut bàsicament 2 o 3 principis fonamentals. El primer és saber amb molta claredat que no se pot traduir un text que ve d'una cultura que no és exactament la nostra contemporània, pot ser la nostra, però en èpoques relativament distants i en contextos relativament distants, és que has de tindre una familiaritat en aquests mateixos contextos culturals. Perquè si no te prestes a dir unes barbaritats impressionants, com diuen quasi totes les traduccions de no fa molts anys, per exemple, de la mateixa Odissea. Siga la de Josep Maria Segarra, siga la castellana d'Àngel Crespo, que hi ha uns disbarats monumentals. Després de Babel, la diversitat començava a ser possible i amb ella les cultures i les civilitzacions. El mite original s'havia acabat, la llengua única també, i llavors caldria inventar l'ofici de torcimany o intèrpret, i més endavant, quan hi hagué textos escrits, hagueren d'inventar els traductors. I així, fins que es va anar formant aquella substància impalpable que en diem literatura. La ignorància de o sobre la literatura és la condició habitual, incloent-hi, ai dolor, les víctimes dels programes d'educació bàsica, mitjana i universitària vigent des de fa dècades. I malgrat tot, flotem, surem. Pot ser en el buit o en l'aire subtil de les hores perdudes, però flotem. Existim, doncs, autors i lectors i un petit públic interessat, però existim amb gran dificultat. I en el cas dels més joves, la literatura no existeix gràcies a les previsions dels plans d'estudi, sinó a pesar d'aquestes previsions i fins i tot en contra de les previsions legalment establertes. Abans, entre cometes, en temps de pedagogia primitiva, previs a les successives reformes i catàstrofes, la literatura universal era una assignatura i una assignatura seriosa en el batxillerat i en el primer cicle de les carreres de lletres. De manera que els estudiants, més bé o més malament, eixíem d'aquell primitiu sistema amb algun coneixement d'edats i d'èpoques, autors, obres i textos. Doncs tot això s'ha acabat. El sistema no ho permet. I malgrat tot, la literatura existeix encara. Allò que fins ara hem conegut com a història moderna o història de la modernitat, la que va des del segle XVI al segle XX, ha estat, entre altres coses, un llarg procés d'irradiació i d'expansió d'Europa o des d'Europa, amb el resultat progressivament consolidat que si Europa absorbia o integrava la presència i la vida dels altres, també era assimilada i apropiada pels altres, amb totes les conseqüències roïnes o bones. Una de les quals, passat el temps, ha estat l'aparició d'un nou policentrisme. Comencem, doncs, per la visió antiga del món,
que era una superfície plana, i on l'únic lloc que realment coneixem i que compta és el que nosaltres habitem. Per exemple, així hi ha Atenes. I l'espai dels nostres, dels hel·lens, és que parlem igual, més o menys, i tenim els mateixos déus i el mateix estil de vida en una polis. I més enllà hi ha els altres, els egipcis, els medes, els perses, i la variada gent que parla llengües estranyes i que per això anomenem bàrbars. El contacte amb els de fora és precari, innecessari i sovint perillós. Simplement allò que es feia, es deia o s'escrivia fora del propi cercle no existia. Llavors, escriure sobre els altres va ser, una gran novetat, gairebé un prodigi, com tantes coses que van fer els grecs per primera vegada. El món de la literatura, com els altres mons, ha estat sempre perfectament pla, no redó. Tenia un centre, nosaltres, el nosaltres qui fora, i perifèries més o menys remotes. En el nostre cas ha sigut un llarg procés d'expansió i d'incorporacions lentes i dificultoses. De les literatures de l'Índia només hem conegut directament o indirectament el Panchatattva, després res fins a final del segle XIX i principi del XX, quan arriba a Europa l'obra més o menys mística de Rabindranath Tagore. De la literatura àrab, els lectors europeus només n'han conegut durant molt de temps les Mil i una nits, que és un conjunt de textos dels segles IX i X, i que únicament esdevindran populars a partir de la traducció francesa d'Antoine Galland, que és del 1704-1715, amb la consegüent difusió de noms ja tan familiars com Scheherazade, Aladí o Ali Baba. L'única història de la literatura, els únics mites, les úniques narracions que hem tingut originàriament com a pròpies els europeus, a més de la grega i la romana, han estat les dels llibres de la Bíblia. Els noms, personatges, narracions i temes d'una petita tribu de pastors establerta en el territori que li ha donat un original déu invisible, han format part al llarg de prop de 20 segles de la substància mateixa de la literatura occidental. Més endavant, els europeus medievals i renaixentistes heretarem o reconstruirem com a propi, en llengua original o en traduccions, tots aquests fons de llengües, de llenguatges literaris, obres, mites, noms, temes, metàfores, teatre i poesia, faules d'Esop i la invenció de la novel·la i del teatre. I després passarà en bloc a un fons comú en el temps de l'humanisme, del barroc o del neoclassicisme. La mateixa comèdia del Dante, sense tot el fons de la mitologia grega a través de la lectura d'Ovidi i del Virgili i també a través de la lectura de textos àrabs traduïts a Toledo. La Divina Comèdia no seria el que és, no podria ser. I molt després hi hagué un món nou i la Terra comença a ser redona a partir del final del segle XV i del segle XVI. Les velles columnes literàries d'Hèrcules deixen de ser un límit i esdevenen un portal cap a nous continents i noves gens. És llavors quan la literatura europea començarà molt lentament a incorporar altres pobles, temes, etc. al seu fons temàtic i al panorama visual dels seus lectors. Primer amb les Lusíades, de Camões, després amb l'Araucana, amb les cròniques d'Índies i els escrits de l'Inca Garcilaso, amb els llibres de viatges, amb els escrits dels missioners i dels primers autors criolls. Més endavant amb projeccions i autoprojeccions fantàstiques, com els viatges de Gulliver i l'aventura de Robinson Crusoe. Amb la qual cosa arribem a una altra novetat absoluta, la incorporació de la tradició central europea, no solament de temes i paisatges del Nou Món, sinó d'una literatura feta per escriptors del Nou Món. D'Amèrica del Nord, amb Melville i els seus homes de Boston, els vaixells i les mars del sud, amb Mark Twain i els paisatges i la gent del Mississippi i la vida dels esclaus, amb les narracions de la conquesta de l'Oest, totes les novel·letes de l'Oest que s'han fet, i amb tot el que vulgueu. Quant als americans del sud de Rio Grande, la incorporació és més tardana encara, amb les històries de Martín Fierro, el cavaller de la Pampa, ja més endavant amb la Guatemala de Miguel Ángel Asturias, les llegendes de Guatemala és del 1930, tots els grans autors del Carib que han vingut després, en la segona meitat del segle XX, ja tota l'Amèrica Central i l'Amèrica del Sud i els seus pobles i la seva experiència singular formen ja part del fons comú de la gran literatura de circulació general. Quan un lector de París o de Barcelona té com a herois paradigmàtics una dama de l'infinit imperi rus, un xiquet de l'Índia o un capità balener de Nova Anglaterra, és que definitivament el món ha canviat de forma. Aquesta és doncs la qüestió, que ara tot és possible i en totes les direccions, és a dir, en totes les traduccions.
El resultat d'aquesta història és que per fi el planeta de la literatura, de l'edició i de la traducció és ja una esfera, en qualsevol punt de la superfície de la qual ens escrivim i ens llegim els uns als altres. I això, des del punt de vista que sí ens ocupa, no és una petita revolució, és la revolució més gran de tots els temps. Ser humà significa sentir i pensar en paraules, veure el món amb l'idioma, amb aquesta cosa pròpia. I com menys coses pròpies ens queden a la humanitat, menys maneres tenim de ser humans. I si algun dia oblidem totes les llengües, si tots parlem igual, si ja no són necessaris els traductors i les traduccions, no serà un retorn al paradís joiós, serà un infern tristíssim. Hem generat el corpus del català antic i el corpus de català modern. Quant a l'espanyol hi ha corpus fantàstics, el CORDE, el CREA, el Corpes 21, ja molts de vosaltres coneixeu el Diccionari Històric de l'Espanyol. Quant al català, els que us he dit, més podríem afegir el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, referit al català contemporani, per exemple, de l'Institut d'Estudis Catalans, respecte al qual formalment i oficial els que hem generat nosaltres en l'Ivitra són complementaris. Per exemple, ací hi ha l'original de Ramon Llull, que està en català, i tenim una traducció al català contemporani, més una al castellà, evidentment contemporani, més una a l'anglès, evidentment contemporani, més l'anglesa del segle XV. Tot això està processat convenientment sense que estigui barrejat. Corella és absolutament fonamental, fins i tot per als que no el coneixen. Quan el coneixen diu, com és que no el coneixíem? Doncs no passa res, això va ser una empresa que vam fer i és la tragèdia de Caldesa, traduïda a 19 llengües. Totes les llengües no podem, hem van triar una. Això és publicat per la Universitat de Califòrnia a Santa Bàrbara. El tenim també traduït, el Tirant lo Blanc, a l'àrab, que és una miqueta delicat, sobretot quan el Tirant lo Blanc bateja tots els musulmans, morts, imagineu-vos. Traduir és fàcil, si es publica, imagineu-vos. Aleshores, una institució de referència, de gran referència en el món àrabo-islàmic, la validada ha dit, no, que això és així, però això és que passava abans, però això no ha passat tampoc de veres, és literatura, no us preocupeu. També l'hem traduït al turc, el Tirant al turc. Els turcs estan cofois, sabeu per què? Que és un que vol recuperar Constantinoble. Molt bé, com? En la literatura? Fantàstic! Nosaltres vam guanyar. Jaume I a l'italià, segons l'edició de referència, que és la fiable, del professor Ferrando i també del professor Escartí, feta al si de les publicacions de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, no només perquè siga l'última novetat que tenim, que això ja pagaria la pena, sinó perquè també mostra la munió de forces i esforços que ens concita i ens aplega en aquest, jo diria, simpòsium, el Diccionari per a ociosos, amb una introducció del professor Vicent Salvador, i a més ha tingut moltíssimes crítiques també l'any passat, i això que ja fa temps que està publicat. La conclusió és molt fàcil. Per resoldre el caos de Babel, amb l'ajuda dels clàssics, de les traduccions, de la lingüística de corpus, de les humanitats digitals, podem, amb equips de recerca, traduir de molts llibres i obres d'una llengua en altra que per raó poguessin a molts valer i aprofitar. Vam començar l'any 2001, primer a compilar el corpus i després a analitzar-lo. El corpus Cobalt, el que finalment vam decidir anomenar d'aquesta manera, el corpus valencià de literatura traduïda, és un corpus paral·lel i multilingüe que consta de les traduccions al valencià, publicades, al català valencià, publicades entre els anys 90 i 2000 en l'àmbit geogràfic valencià, que tingueren com a originals obres alemanyes, angleses o franceses. Actualment té uns 4 milions de paraules i el donem pràcticament per acabat i la distribució és aquesta, hi ha 42 parells de textos anglès-català, 30 francès-català i 18 alemany-català. Hem afegit un corpus de
un corpus comparable d'obres escrites originalment en català-valencià d'aquesta mateixa època, que pot servir, per tant, de contrapunt per a fer comparacions entre les traduccions al valencià, publicades entre el 90 i el 2000, i les obres escrites originalment en català-valencià. I ara estem també en procés de compilar un corpus paral·lel multilingüe de traduccions al castellà. Les traduccions tendeixen a explicitar, és a dir, a ser més explícites que els seus respectius originals o que els originals en la llengua d'arribada. Les traduccions tendeixen a simplificar, a ser més senzilles, siga en termes de varietat lèxica, de riquesa lèxica, siga en termes de gramàtica. Les traduccions tendeixen, més que no els originals, a la convencionalitat, tendeixen a mostrar, si volem dir-ho així, un perfil una mica més pla. Les traduccions tendeixen a reproduir trets del text o de la llengua de partida. Les traduccions tendeixen a utilitzar poc els elements típics de la llengua d'arribada, és a dir, que no tenen un equivalent prima facie, diríem, un equivalent a primera vista en la llengua d'arribada. I la fraseologia pot considerar-se un indicador de normalització perquè forma part del repertori de la llengua. Les frases fetes, els modismes, les parèmies, etc. De manera que si trobàrem que en les traduccions es fan servir més que no en els originals, doncs això es podria considerar un indicador de allò que jo abans introduïa amb el nom de normalització, que és aquesta tendència a la convencionalitat. Vam veure que hi havia una sèrie com de tècniques de traducció, es podia mantenir la unitat fraseològica de l'original de manera que fos semblant, convertir la unitat fraseològica en una col·locació, que seria un fraseologisme d'un nivell inferior, neutralitzar-la de manera que la solució no sigui un fraseologisme, eliminar-la del tot. Còpia directa vol dir la traduïsses literalment de manera que allò no té cap sentit, no? Allò que es diu en aquell acudit tan famós, de perdidos al río, from lost to the river, doncs aquesta mena de cosa. I després tindríem els casos de creació d'unitats fraseològiques a partir de material que no era fraseològic. Doncs vam veure que en el corpus anglès-català aproximadament la meitat eren casos de preservació, n'hi havia un 21 i escaig% de pèrdua, i els casos de guany superaven els de pèrdua. I això ens va cridar l'atenció perquè donava una pista sobre la importància que els traductors donen a l'ús de fraseologismes en la seva llengua. En un relat d'Edgar Allan Poe, molt conegut, de Goldbach, l'escarabat d'or, diu Jupiter grinning from ear to ear, bustled about, no sé què, grinning from ear to ear, Júpiter amb un somrís d'orella a orella, per tant és un cas de preservació. De vegades trobem casos de pèrdua. Així el fraseologisme és veure alguna cosa in one's mind's eye, o sigui, en l'ull de la ment, veure alguna cosa en l'ull de la ment, això ve del Hamlet. No tenim un fraseologisme equivalent en la nostra llengua i així el traductor va traduir això dient simplement es fixava, no? Però hi ha molts altres casos de guany. Neglected spot, o sigui, un lloc abandonat, en un relat de Chesterton, Secret Garden, és traduït com deixat de la mà de Déu, no només abandonat, sinó deixat de la mà de Déu. Oh, I had very little practice, no tinc la mà trencada. En el grup pensem que una manera d'abordar aquest bloc o aquest corpus de traduccions, almenys el que nosaltres tenim compilat, que va de l'any 90 a l'any 2000, seria a través d'una llista jerarquitzada de trets definitoris. Per exemple, qüestions ortogràfiques, accents oberts o tancats, en paraules com anglès o com estès, tots els participis que acaben en es, posem per cas, o doblets com nadar, nedar, naixer, neixer, el dígraf TL o TLL, qüestions morfològiques, els demostratius, fem servir el sistema de 2 graus, aquest, aquell, o hi ha també un tercer grau, aqueix o eixe, fem servir les formes amb increment, aquest, aqueix, o també les formes com este o eixe, les formes tòniques àtones del possessiu, la seua o sa, per exemple, o el seu, son, coses com huit, buit, o en dos, que tenim el doble gènere, la doble possibilitat de gènere, dos, dues. Si mirem els criteris d'ús lingüístic de Bromera, veuríem que podria ser caracteritzat com un model valencià de compromís, en el sentit que intenta navegar entre dues aigües, que serien les de les opcions més generals de tot el domini i les de les singularitats valencianes. En algunes ocasions s'afavoreixen les singularitats valencianes, però en moltes altres no. I en 3 i 4 trobem un model de llengua bastant semblant, però amb algunes tries una mica diferents. Per exemple, l'accent de paraules com anglès o estès és l'accent obert, cosa que en Bromera seria al revés, normalment. Les formes incoatives solen ser
per exemple, patesc en lloc de patisc, mentre que en bromera tindríem l'altre, o patesca, o llegesca en lloc de llegisca, i l'imperfecte subjuntiu continua sent as, és, is, en lloc de ara, era, ira. Això és el que, per dir-ho d'alguna manera, jo caracteritza dient que és un valencià amb menys concessions a les actualitzacions normatives. Desitjar podria ser ansiosament, podria ser no sé com, però normalment diem desitjar ferventment. Alguna cosa és en blanc i negre, o anem amunt i avall, no a dreta i esquerra, anem amunt i avall. Fulano de tal està nerviós, va amunt i avall per l'estança, no? Coses d'aquestes, no?, les col·locacions. Però, juntament amb les col·locacions, aquesta mena de col·locacions, que són les que obeeixen al idiom principle, que les paraules es fan companyia, hi ha també la companyia que no t'hauries imaginat mai, o sigui, els estranys companys de viatge. Dit en termes una mica més tècnics, les col·locacions inusuals, atípiques o marcades. Si tu en una novel·la te trobes, per exemple, diner marró, quan es vol parlar de quincalla, de monedes, doncs dius, home, ja veig per què, però ningú diu això, ningú ho havia dit mai, diner marró. O el bolet d'una sola nit, quan es vol dir que és una cosa esporàdica, aïllada. Tots dos casos són traduccions literals, i no vull dir que estiga malament, possiblement en tots dos casos estaria bé, perquè en l'original, sobretot això de diner marró, brown money, també és atípic. El que és estrany en l'original ja va bé que sigui estrany també en la traducció. Posats a resumir, la forma més expedita seria recorrent al testimoni del mateix Joan Francesc Mira. El llenguatge real és el llenguatge oral. La manera com tu t'expresses per dir les coses o quan convertixes en paraules un record. Pretén reflectir això en el llenguatge escrit. Per a mi, depuració és aproximar-se al llenguatge natural. De manera que depurar el llenguatge pressuposa, en definitiva, recuperar la nostra parla de cada dia, defugint l'engolament, la tentació del barroquisme petulant. L'objectiu simplement és això, fer llegir la comèdia en naturalitat, cosa que en les traduccions més acreditades i canòniques resulta ben difícil. Tratar de recuperar una clara lectura de l'escriptura que s'acosta a la vella oralitat epicolírica i per això mateix s'oposa a altres significatives tentatives precedents que destaquen precisament per seu elaborat artifici. I fer una versió més fàcil de llegir que la de Segarra? Home, és que la de Segarra és meitat traducció, meitat cursa d'obstacles. Jo no he volgut millorar la Divina Comèdia, sinó fer-la entendre. Si tenim en compte els problemes que pressuposa produir una versió que tracta de ser fidel a l'estructura poètica en tercines endecasíl·labes encadenades, A, B, A, B, C, B, de l'original, tant la versió de Febrer com la de Segarra són prou remarcables, tret de calç lingüístics massa cenyits a l'original, en el cas de Febrer, i d'algunes expressions massa ensucrades o mots massa cultes, ja de poc ús, en el cas de Segarra. La versió de Miriana diu les coses amb una major naturalitat, raó per la qual respon perfectament a l'objectiu que s'havia fixat l'autor de fer més entenedora l'obra del Dant. Els noms de la grotesca colla diablera dels cants 21, 22, 23 són també dignes de glosa, ja que es presten el joc burlesc del traductor. Calcabrina, Barbariccia, Farfarello, Robicante, etc. De manera que, com a màxim, captem una diferència fonètica en Alicino o Cagnazzo, que semblaria més relacionable en canya que no en Cagnasso, canot o gossàs. Alequino, que tot i que recorda Arlequino, cal relacionar-lo amb les ales caigudes, ben traduït per alajub, ales ajupides, o amb més naturalitat encara per ala caigut, que diu mira. Calcabrina, que sembla que era el nom d'una família gibelina, segons els vells comentaristes, s'ha d'interpretar tal com fa mira, com colui que calpesta la brina, o sigui, petja gebre, que tenim en S, o xafa gebre, que és el de mira. El cas de Barbariccia, barbarrullat, fronta barbarrínxol, que és més actual. El draginazzo, dragonàs, el siriato sanuto, o la terminació atto, és un diminutiu aplicat a l'etse maquir, que vol dir porc negre, de manera que vol dir porcell dels ullals, i mira més avall el fa servir per porcell dels ullals. Però mira tradueix el baconet que és molt més divertit que no el porcell, que sembla evident que la nova versió de la Divina Comèdia, el com pugui haver perdut en la musicalitat de l'estructura rítmica, ho ha guanyat en concisió
i una deliberada recerca d'una claretat de les idees i de la naturalitat d'expressió. Els genials excessos verbals de Segarra, la seva barreja de cultismes i modismes d'anar per casa, contrasten amb la volguda contenció, sobrietat d'esta nova i valencianíssima versió de Mira, que ens brinda una nova oportunitat d'endinsar-nos en una obra de fama universal que, juntament amb el de Camaró, ens brinda la impressionant panoràmica del que hom ha anomenat la gran comèdia humana de l'edat mitjana. Traduir és una qüestió d'audàcia. D'audàcia perquè forçosament les comparacions seran immediates i totes les comparacions són odioses i algunes a més seran impossibles. És el cas tant de l'Odissea com dels Evangelis. Audàcia que en aquest cas s'aplicava no sols a la idea mateixa de traduir, sinó a la d'aguantar i endurar les crítiques que estava clar que li vindrien. Totes venien de la comparació, com deia abans, en l'única versió de l'Odissea, en la versió de l'Odissea en català per excel·lència, que era la de Carles Riba. Comparació més odiosa encara perquè sacralitzava la versió de Riba i li conferia a Riba un caràcter de sum sacerdot de qui sap quin culte filològic o literari. En aquest cas l'audàcia esdevé paciència. Diu que la seva intenció en traduir l'Odissea ha estat oferir una versió entenedora pel lector mig actual que no requereix recórrer al diccionari o diccionaris cada 5 o 6 versos, però alhora produir en aquest lector les impressions o emocions més semblants possibles a aquelles que l'Orient grec contemporani del text experimentava, salvades les òbvies distàncies amb les grans característiques, això ja és meu, pròpies de l'èpica. Flux continu de narració, dicció formular i sobretot vers hexamètric. No es llegia, s'escoltava, i a poder ser s'escoltava per tant com cançó. Si la música hi mancava, perquè no sempre es podia trobar la música a l'abast, el que calia era deixar la cosa en mans del ritme dels propis versos. Un ritme que havia de ser molt marcat, en poques variacions. Si el ritme és repetició, aquí la repetició era no sols inevitable, sinó necessària, perquè el cantor mantingués més fàcilment el poema a la seva memòria i perquè impressionés més l'oient, no parlem de lector, sinó d'oient. I l'oient ha de quedar impressionat perquè quan no recorda massa bé qui és un personatge no pot tirar unes paginetes enrere que és el que nosaltres faríem. Aproximadament 2/3 de l'Odissea estan basats en la dicció formular, és a dir, la utilització sistemàtica i reiterada d'una sèrie d'expressions que s'ajusten mètricament a una part de l'hexàmetre o a un hexàmetre sencer i que s'anomenen fórmules. Un poeta líric compon a base de mots, un poeta èpic a base de fórmules. Quan més vegades es repeteix una fórmula en l'original homèric, més vegades també aquesta fórmula es repeteix en la traducció de Mira. Quan a Atena, Glaucopis Athene, es transforma en Atena, deessa d'ulls grisos, cosa que jo personalment agraeix perquè altres traduccions fan d'ulls d'òliba. La llengua homèrica no és un grec estàndard i comú i no ho va ser mai. Difícilment podria donar-se una millor definició o descripció del que era la llengua homèrica. Un grec que mai no es va parlar enlloc, en cap territori, ni en cap període determinats, una base jònica en abundants eolismes, en elements de diverses procedències, però per això mateix entenidora. Una poesia de difusió oral i anomenada narrativa, que això és el que vol dir epiquer, no podia de cap manera no ser entesa. Algunes traduccions s'han cercat oferir amb un nivell de llengua que ha arribat de vegades a ser incomprensible una sublimitat que l'original mai no va tenir. Ahí tenen, per exemple, un quadret que és un resum molt petit i molt curt realment, de la quantitat de doblets, de formes alternatives, d'aparents inconsistències, de barreges dialectals que apareixen en l'original grec. Per tant, anar a dir que la llengua d'aquesta traducció no és conseqüent dialectalment, fa una mica de riure. També n'hi ha algunes altres crítiques, van haver algunes altres crítiques, són possibles per la tendència d'alguns a mirar-se la cultura catalana des del Passeig de Gràcia, es creguen en l'obligació de fer notar amb la millor intenció del món. Advertiré només el lector que la traducció de Mira és lleugerament avalencianada.
Haureu de pronunciar les R's de final d'infinitiu per evitar sinalefes, si no voleu que hi manqui un dels accents prescriptius. Però els valencians tenen tot el dret a parlar i traduir en la seva llengua nadiua. Gràcies, en tot cas, per conferir-nos o concedir-nos aquest dret. Els clàssics ho són perquè no els fa res el pas dels temps, però les traduccions, ai las, envelleixen. Fent una mica d'enfant terrible i referint-me, com he intentat no fer més enllà de l'imprescindible a l'Odissea de Riba, m'arriscaré a dir que li passa el mateix que la traducció que Riba em va fer de Cavafis. Els poemes de l'Alexandrí n'estan demanant a crits una traducció nova. Però en un altre llibre, el Lederach, que és cristià menonita, agafa el Salm, no recordo quin és, el 84:10, que diu: la veritat i la compassió es troben, i la pau i la justícia s'abracen. I ell diu que les 4 paraules són 4 eixos que ell ha aplicat en els seus papers de mediador de reconciliació entre els indígenes i el govern sandinista. El dilluns vaig a això, al País Basc, a veure com això se pot aplicar a la transformació de conflictes. Per tant, jo vaig a veure en l'Evangeli, primer, com aquestes 4 paraules poden servir en la traducció que fa Mira, perquè jo crec que inclús ell no ho ha intentat i algú pot utilitzar els evangelis en traducció literària per resar, si vol. Uns altres per a fer una anàlisi portant al seu horitzó d'interpretació com el meu per a veure com podem transformar els conflictes per mitjans pacífics. Un altre fer una anàlisi que sabrien més que jo, merament filològic. La veritat és, Heidegger si ara ho interpreta, no? I Nietzsche, aletheia, és llevar el vel, l'alfa privativa del que està ocult, desamagar, això també és veritat. Un altre autor d'Oxford, Strawson, diu que la veritat també és performativa perquè és una cosa que podem fer a poc. Tots aquests sentits de veritat s'han de tindre presents. Si només ho diu que només n'hi ha un sentit de la veritat i jo tinc tota la veritat, difícilment transformarem els conflictes. Ara en el País Basc tindran altre tipus de conflictes i el que hem aconseguit amb tots aquestes és ara com reconstruïm la veritat per a conviure de manera performativa, poètica, productiva, efectiva i creativa i amb imaginació moral. I a més amb compassió. Ja en Homer significa el sentiment i acció cap als qui pateixen. Als evangelis el que demana Jesús és compassió i no un sacrifici. Sacrifici en el sentit ritual de thisia en grec. I de fet la compassió sorgeix d'un clam dels exclosos, dels marginats, dels coixos. Jesús, ten misericòrdia de mi. I per això se produeixen coses que meravellen. Clar, després s'han dit miracles, però Mira ho tradueix molt bonic perquè diu i produeix una gran admiració de tothom. La justícia és dikaiosine, la que usen els evangelis, i recull el sentit jueu de do de salvació i el grec de justícia distributiva, de la justícia com a comportament excel·lent, que s'ha traduït com a virtut, com a areté, que és el comportar-se de la millor manera possible. L'home queda justificat per la fe, és la traducció de Mira. Dikaiusthai pistei. Si tu governes bé i fas bones lleis, eunomia, si tu governes bé, sembres. Aquesta seria la dimensió ecològica. Si tu, perquè governes bé, eunomia, actues amb justícia, diqué, que és l'altra germana, creixes. Està lligada a axon. I, finalment, el fruit serà la pau. Per a la no violència no se necessiten gent melga, no. El que se necessita és un altre tipus de coratge, un altre tipus de... Mira, tu, jo me mantinc, sí. I, de fet, quan a Jesús de Nazaret, en el gran sacerdot, li peguen, no se calla, el tio diu, ara pega'm així, no diu, macho, en Vallero sonaria així, en arameu no sé com sonaria, però en Vallero sonaria, macho, si no di la veritat, dime en què, si no, per què collons me pegues? O sigui, és plantar-li cara, trencar el circuit de la violència.
l'espiral de la violència. Igual que l'amor a l'enemic. Hi ha un sermó de Luter molt bonic que diu com els negres han d'estimar a tots els que tants anys els han esclavitzat i no sé què i no sé quantos. Clar, és agapé, és agapao el verb, no és... I agapé, no fa falta que li tinga afecte al meu enemic. Si li tinguera afecte, desitjaria ser amic, que això és eros, desitjar-ho, no? O voldria ser amic d'ell, perquè és filia. Però ahí estan parlant d'agapé, o sigui que no fa falta tindre afecte. Com que pense que tenim capacitats per a transformar els conflictes per mitjans pacífics i hem abandonat l'ús de les armes, anem a organitzar la convivència d'una altra manera. No te tindré afecte perquè tu has mort amb un pare o tu has sigut un guàrdia civil que has torturat el meu fill. No te tindré afecte, però això tenim que acabar-ho. I jo també acabe. Moltes gràcies. Jo començaré per dir que he traduït Montaigne per una necessitat exclusivament personal. En mi no hi ha hagut cap mena d'altruisme. Tot al contrari, la traducció de Montaigne que jo he fet és un acte, ho confesse de manera clara i rotunda, és un acte d'egoisme. Jo soc llicenciat en filosofia per la Universitat de València i vaig acabar la meva llicenciatura sense haver escoltat mai parlar de Montaigne. A través de determinats autors que pertanyien no al món acadèmic sinó al món literari, com per exemple Joan Fuster o Josep Pla, jo vaig descobrir els assajos de Montaigne, m'hi vaig endinsar i vaig trobar que en aquella persona jo tenia el que diuen els francesos un maître à penser al qual podria imitar, seguir, aprendre d'ell moltíssim, etc. i fins i tot traduir, cosa de la qual estic molt content. I aquesta admiració meua pel CC es concentra bàsicament en dues idees. La primera és la idea del pensament com a promenade, que diu Montaigne, com a viatge. Pensar és com passejar-se, perquè el nostre judici està capacitat per parlar de qualsevol cosa. I la segona és que, com Montaigne sabem, és el creador d'un gènere literari, és l'assaig. En això mateix l'assaig, en la mesura que jo no puc resoldre l'assaig, tempteja la possibilitat de la solució. Idea sobre la qual torna successivament una vegada i una altra a través dels seus assajos, fins que al final del llibre tercer, el darrer que va escriure després del seu famós viatge a Itàlia, diu una cosa així com que el meu estil i el meu esperit vagabundegen. Quan jo he llegit un autor en una llengua estrangera, no ha estat meu fins que jo no he pogut posar-lo en el meu català. Mai. I soc sabedor que això és un símptoma de les meves mancances. La traducció és un símptoma de les mancances de la humanitat. Perquè si fórem capaços de llegir i d'entendre en totes les llengües, no ens caldrien les traduccions. La sintaxi de Montaigne és una sintaxi endimoniada. No tenia més remei aleshores que deixar-me dur per la meva intuïció, el català que jo coneixia, consultar les traduccions que m'estimava i sempre recordant que així, que en aquest cas més que enlloc, més que en qualsevol altra banda, tenia sentit aquell pensament de Cioran, segons el qual una traducció és dolenta quan és més clara, més intel·ligible que l'original. Montaigne parla d'una cosa, però se'n va una altra. Et sembla que ha perdut el fil, però no l'ha perdut, perquè després torna. Per a traduir cal passió, diu ell. Si no hi ha passió, és impossible que hi hagi una bona traducció. I aquesta passió deriva d'una relació íntima entre el traductor i el text. Hi ha un poeta que jo m'estime moltíssim, i amb això acabe, que diu Marc Strand, del qual he llegit bastant últimament, que en un moment determinat de la seva obra diu "In order to translate, we must cease it to be." En quant a la traducció, pel que fa a la traducció, nosaltres el que hem de fer és deixar de ser. Jo em pregunto, si cal deixar de ser per a traduir, és això possible? O millor encara, paga la pena? No dubtem a confessar que considerem les nostres traduccions de poesia com una continuïtat de la nostra obra en tant que poetes. Les nostres traduccions són part integrant i importantíssima de la nostra obra. Són tan nostres com els nostres poemes, tot i que reconeixem que sense els autors originals no haguessin estat possibles. La dificultat ha estat quasi tan gran per a nosaltres en el moment de la recreació
com per als autors en el moment de la creació, perquè el traductor de poesia que s'obliga voluntàriament a la recreació en una altra llengua tracta de ser el més fidel possible a l'original o a no trair-lo massa. Es troba així constantment limitat per la forma, pel contingut i fins i tot pels eventuals defectes o les formulacions poc afortunades del poema original. A mi, personalment, em va cridar l'atenció en les meves col·laboracions amb el poeta nord-americà William Stafford sobre textos de poetes catalans el fet que els resultats finals apareguessin en les revistes de Paris Review i Grill Flowers com si es tractassen de poemes de William Stafford i que s'indiqués en caràcters minúsculs o entre parèntesi el nom de l'autor original, Vicent Andrés Estellés. De fet, fou Stafford qui li va donar la forma última i definitiva, qui els va fer seus i poetitzar en la seva llengua, sempre respectant tant com podia els versos originals. El sentiment de possessió és tan fort que els traductors se senten sovint posseïdors de l'obra traduïda, autors d'un text nou en la llengua diferent. En la nostra experiència de traductors hem tingut menys dificultats amb les obres en prosa, generalment limitades a l'obligació de trobar en la llengua d'arribada l'equivalència més o menys exacta dels modismes, les frases fetes, les formulacions sintàctiques o les conversacions en slang. El traductor ha de saber mantenir-se en una equidistància i dir només allò que es troba en el text original. La temptació de la infidelitat és sempre gran, perquè les dificultats solen ser immenses, perquè sovint és impossible reproduir la multiplicitat de registres i matisos, les referències i connotacions d'un poema. Cal saber escollir i mostrar els elements més característics i els més personals. De tal manera que ens atrevim a afirmar que en general l'ideal de seguir el text de partida quasi al peu de la lletra ha de ser la regla d'or de tota bona traducció. O fem un teatre seriós, solemne, encarcarat, o acabem de grat o per força en el sainet. La temptació del sainet és encara molt forta entre nosaltres, i això fa difícil aconseguir quan traduïm una obra de teatre on predominen les formes i els personatges populars d'una altra realitat social i històrica, però sorprenentment perfectament extrapolable, una llengua que sona natural damunt d'un escenari, sense recórrer a les convencions, a les formes lingüístiques establides, deformades pel gènere. Aquesta reflexió encapçala l'edició que es va publicar l'any 89 de la traducció de Rodolf Cirera de L'home, la bèstia i la virtut, obra de Pirandello, que va ser, diríem, el primer gran èxit de públic que va tenir el Centre Dramàtic de la Generalitat Valenciana, que tot just feia 2 anys que començava a funcionar a la ciutat de València. Sense renunciar en línies generals a la correcció d'un valencià perfectament establert, perfectament estàndard, l'acadèmic, Rodolf buscava girs populars, expressions populars, modismes que reflectiren el caràcter de l'obra originària de Pirandello. Jo volia recordar així un precedent important que va passar inadvertit perquè és de l'any 1976, que va ser la traducció que va fer Juli Leal d'una obra de Molière, Georges Dandin, que va traduir com Jordi Babau. El que feia Rodolf és la primera via de l'adaptació. La primera via de l'adaptació és que buscar un valencià viable que se corresponga al text originari i que d'alguna forma faça una cosa que el teatre valencià fins fa 20 anys o 30 anys pràcticament no tenia, que era un valencià amb el qual es pogués fer drama, comèdia, sainet. L'obra que tria Juli Leal és Le Baruffe Quixote. És una obra de Goldoni, escrita en 1763 i escrita no en venecià, com escrivia habitualment Goldoni,
sinó en Quixote o en el subdialecte venecià que es parlava en una illa propera de Venècia que és Chioggia. Era un poc un esforç molt gran de Juli per fer allò que no ens havíem atrevit a fer fins a aquell moment, que és traduir un llenguatge popular d'una altra llengua a el valencià popular, no tenir por al valencià popular i fer una traducció de popular a popular. El Barufe Quixote es va estrenar com a Gresca al Palmar. Venècia es convertia en l'Albufera, Chioggia es convertia en el Palmar i, per tant, hi havia una immediata translació temporal, espacial i també, com he dit, lingüística. Si vam optar pel senyor Fogelsang, és evident que fou perquè havia demostrat que era la persona indicada per abordar la dificilíssima tasca que suposa la reinterpretació fidel d'una obra medieval de la complexitat semàntica i estilística del Tiran a una llengua de tanta precisió lògica i sintàtica com l'alemany. Una tasca que la nostra institució va gestionar eficaçment, perquè l'obra no sols va tindre un paper estel·lar durant la Fira de Frankfurt de 2007, sinó que va mereixer el Premi Ciutat de Leipzig 2007, el millor traductor. Fogelsang no renuncià a fer també de filòleg i de crític literari dotat de criteri propi. Gosà prendre decisions que ja no afecten sols la mera interpretació del sentit del text, sinó la seva mateixa estructura i presentació. Si en la contraportada del llibre hi torna al principi, hi figura la bella pintura del Pisanello, de la Verge i de l'infant Jesús amb Sant Jordi i Sant Antoni, és perquè el traductor defensa que Martorell degué conèixer personalment el pintor italià i la seva obra en la cort del Magnànim i que aquesta pintura pogués estimular la creació de la novel·la. Elimina el colofó de l'incunable, així fineix el llibre, etc. Com diu amb bona lògica, tal cloenda no pot ser ni de Martorell ni de Galba, sinó dels mateixos impressors. El traductor també confessa, sense manies, hi ha llocs, fragments i capítols sencers que no reconec com autèntics. On podia objectar que el natural procés de germanització d'alguns noms dels protagonistes de la novel·la, operat pel traductor, resulta una mica excessiu en casos com, per exemple, el de Kyrie eleison de Montalbà, der Namen Kyrie eleison von Wittberg. El Montalbà s'ha convertit en Wittberg. Personalment no crec que el lector alemany del carrer, desconeixedor del context, es faci massa ressò d'aquesta objecció. A ell li sonarà molt més versemblant i natural Wittberg, associat amb el Wittenberg de la ciutat de Luther, de la mateixa manera que a casa nostra i les novel·les de cavalleria castellanes, els llinatges o denominacions dels cavallers alemanys es romanitzaven i un Grünenwald passava a convertir-se de manera automàtica en el Cavallero de la Verde Foresta. Un bon exemple, que teniu així, el proporciona la llista de cavallers de la Garrotera, on combina la mera identificació del nom correcte del topònim actual en la traducció i troballa autèntica o simulada del títol anglès. Per exemple, el duc d'Atretia, o etcètera, que és etcètera, Betafort, que és Bedford, Lancastre, Lancaster, però fixeu-vos aquest altre, és Marquesos de Bellpuig, que ell tradueix Fairhill. El Puig Verd, que és un nom molt valencià i molt català, que aquest és Lord Greenhill. Perquè fa la denominació dels personatges claus, com és sabut, Martorell va recórrer alguns noms compostos plens de volgudes connotacions, entre els que destacaria els de Plaer de ma vida o La vídua reposada, amb dos molt ben traduïts, els teniu al costat. El primer, per Wohnen meines Lebens, on la tríada lexema bona, que vol dir més aviat delícia, sembla denotar un plaer més sublimat que no el dels altres possibles sinònims com Vergnügen, plaer, alegria, Genuss, de goig, delit, o el més arrebatat, Versückung. Diu, ell se fa enamorat de mi i voldríem alçar la camisa. I ell tradueix, hat sich in mich vernarrt. Allò que m'interessa destacar és aquest vernarrt. És a dir, no diu ell s'ha enamorat de mi, ell s'ha tornat boig pràcticament. Aquí és absolutament fidel als conceptes, però el verb alemany vernagen relacionat amb el mot nar, que vol dir boig,
insinua molt bé l'estat d'alienació amorosa que els moralistes associàvem al locamor del vell emperador. Tot i optar per una manera de traduir a primera vista antagònica a la de Joan Francesc Mira, la versió alemanya de Fritz Vogelsang aconsegueix de crear una bella i alhora eficaç interacció dialèctica entre el passat i el present. Diccionari per a ociosos va ser traduït molt pront a l'espanyol, va ser traduït després a l'anglès i a l'italià. Fins i tot tinc la notícia per part del traductor Till Stegmann, que ell havia traduït algun capítol, crec que concretament el d'intel·lectual a l'alemany, però això ha romàs inèdit fins ara. I faltava el francès, i calia retornar-lo a aquella part important de la tradició en la qual Fuster s'havia anat formant. És una traducció de Jean-Marie Barberà, és d'un prefaci, un pròleg de Dominique Menguenot, i està editat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en coedició amb Anacarsis. El model de Fuster s'insereix en una llista d'obres que han seguit aquest esquema del diccionari. El de Fuster és molt lliure, hi ha aforismes i hi ha capítols molt llargs. Hi ha tres capítols que són els més extensos. El més extens, amb molt, és el de sexe. A continuació ve la justícia. Fuster venia d'una formació de dret, com Montaigne, d'altra banda, i el següent és el d'intel·lectual. El capítol d'intel·lectual, que procedia, com sabem, segurament del text més famós de Joan Fuster, i que procedia del seu dietari i que va estar adaptat, canviat en el títol, fins i tot en molts moments. Només citaré tres casos i molt de passada. Un és el de la traducció de quixotisme. És una paraula molt marcada i que naturalment desperta tota una sèrie de connotacions que són a vegades difícils de, no dic de traduir, sinó de transportar. Quixotisme en castellà fins i tot és un terme despectiu, quijotismo. Este és un Quijote, quijotismo, no és una altra cosa, és l'obra, per descomptat. Però la figura de l'ingenioso Hidalgo ha de quedar, lògicament, entesa com a la d'un ingenu, d'una persona idealista en excés. Naturalment, això, per a dir-ho ras i curt des d'un seguidor de Pla, és una bomba, perquè, naturalment, això del quixotisme apareix denostat d'una manera radical i cruel. Clar, què passa amb la traducció francesa? La traducció francesa ho manté. La subtilité littéraire augmente en précision et à l'extrême fin, les quichottes ne servent à rien. Ce sont des sacrifiés inutiles d'une imbécilité radicale. Fins i tot en l'espanyol seria difícil arribar a aquest extrem, però en el cas de la cultura catalana és comprensible aquesta actitud. Com es rebrà des de la francesa? La tercera paraula en què voldria detenir-me és, òbviament, la d'intel·lectual. Fuster fa una mena de projecció sobre Erasme de Rotterdam. Parla que Erasme ha de menjar, parla de què romandrà d'Erasme, passat el temps, i explica tota una sèrie de circumstàncies, el debat d'Erasme entre l'obediència a Roma i l'atracció, l'interès per el món protestant d'aleshores, per el luteranisme. El concepte de Fuster, d'intel·lectual, se centra sobretot en un tret, que no és l'únic, però és segurament el més important de l'intel·lectual, la independència. La independència i el fet de trobar-se entre dos senyors que volen ser servits. En aquest cas són dues esglésies. Naturalment, Fuster està fent la transposició al món dels anys 60, en l'Europa de l'època, 50-60, i està pensant en els partits polítics que demanen un centralisme democràtic, que demanen una obediència. I aleshores, a on queda la independència de l'intel·lectual
davant d'això. Fuster diu Erasme ha de menjar. És el materialisme històric que imbuïx tota l'obra de Fuster. Diu, sí, tot això està molt bé, hi ha metafísica, però després està el sexe, després està la necessitat de menjar, la fisiologia, està l'economia. En lloc d'un tal mira, el que pensem, que és el nostre intel·lectual, el nostre lletraferit, si vols, la paraula és antiga, el nostre escriptor, el nostre humanista, el nostre estimat Joan Francesc Mira. També moltes gràcies a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua perquè sóc aquí i perquè va donar l'oportunitat de traduir una novel·la molt bona que tothom coneix aquí, que és El Borja Papa de Joan Francesc Mira, precisament. I, és clar, és una traducció que va sortir a Itàlia, a Nàpols, precisament, el 2009, i és una traducció que en part va ser deguda al paper de traductora militant que em vaig assumir fa molts anys, des que vaig començar a estudiar literatura catalana, més o menys, que és una novel·la italiana, o sigui que és una novel·la que tenia que trobar la seva seu editorial a Itàlia. I clar, jo estic convençuda que molta part de l'obra di Joan Francesc Mira s'hauria de traduire. Vorrei parlare di due cose, cioè da una parte una caratteristica stilistica di Joan Francesc Mira e della maniera in cui mi sembra opportuno inquadrarla, e dall'altra vi parlerò invece di un aspetto culturale di un'opera che è molto vicina all'Italia aragonese meridionale da cui io provengo. Come si caratterizza stilisticamente? Su un periodo fecondo e fluido, dominato da periodi sintatticamente semplici ma lunghi. Cioè sono un stile coordinativo che produce questo stile coordinativo che è scorrevole, però è irregolare e forzato, perché è sfasato tra passato e presente, tra l'alternarsi improvviso di discorso diretto e discorso indiretto. Alessandro VI, il Papa Borgia, è un fiume in piena esuberanza ed equilibrio, un narratore che scrive come per raccontare oralmente i suoi ricordi e i movimenti dei suoi pensieri. La ricerca che a me è sembrata opportuno fare andava verso il concetto di ritmo della prosa, più che di stile. Possiamo designare l'evidenza che certi scrittori, Rabelais, Joyce, Stram, ad esempio, hanno una scrittura orale. L'oralità è allora il modo di significare in cui il soggetto soggettivizza al massimo la sua parola. Così concepita e cercando di non semplificare troppo, è accettabile l'idea di oralità e di un terzo modo tra parlato e scritto che la prosa di Borgia Papa mi presentava sin dall'inizio come specificità prevalente. Borgia Papa si tratta del primo romanzo di una lunga serie, sempre attuale, di testi di diverso genere dedicati ai Borgia. È il primo romanzo tradotto da un autore valenziano e dalla lingua che era di Alessandro VI. Preciso questa ultima affermazione ricordando che un altro romanzo di un autore valenziano era stato scritto nel 1926 ed era stato tradotto da Carlo Boselli, in pieno fascismo, in italiano nel 1929. Si tratta di un romanzo di Vicente Blasco Ibáñez che è Ai piedi di Venere, a los pies de Venus. In quel caso la lingua di origine naturalmente era il castigliano e per questa ragione il testo si omologa a tutti gli altri testi in cui gli elementi culturali si confondono
in un unico mondo di provenienza peninsulare, monolingua, che al di fuori della Spagna si concepisce poco, si capisce poco, i confini tra il catalano e il castigliano, soprattutto in traduzione, non sono chiari. All'interno del testo si trova un'informazione sulla lingua madre del Papa protagonista, che viene molto trattata male dal traduttore. Perché? Dice: le epistole di Alessandro VI sono tutte scritte in valenziano. Il valenziano fu la lingua familiare dei Borgia, l'idioma di tribù sacro e segreto. Il dato che voglio consegnare qui è che a partire da Blasco, passando per diversi autori, Valencia e i Borgia arrivano in Italia passando per la lingua spagnola. E questo lo analizziamo restringendo concretamente il campo ad un solo elemento: il trattamento dei nomi propri. In Italia i componenti della famiglia di cui ci occupiamo hanno dei nomi spagnoli o adattati foneticamente all'italiano. Come i nomi propri di persona, anche i toponimi passano per le denominazioni castigliane. Quindi troveremo sempre Játiva, Pegniscola, Lerida. Per quanto riguarda la mia traduzione di Borgia Papa, la prima scelta che ho messo in pratica e che era piuttosto obbligata è stata quella di rispettare la tradizione dei nomi repertoriati, quelli più importanti, tramandati attraverso adattamento fonetico. Quindi Ferran d'Aragó, Isabel de Castella, Alfonso el Magnanim, Ferran de Nàpols, Diem, non potevano che apparire come li conosciamo in italiano, sono stati anche i nostri re. E quindi abbiamo Ferdinando d'Aragona, Isabella di Castiglia, Ferrante, Zizim, il principe, fratello del Gran Turco, e così via. L'unica eccezione che ho rispettato è stato il nome di battesimo del secondo Papa Borgia, ovunque in Italia nominato e conosciuto Rodrigo. Così ho deciso di chiamarlo anch'io, oltre che per ragioni di solidità, di tradizione, anche perché, essendo il nome del protagonista, appare solo in 2 occorrenze che non sono sufficienti a renderlo familiare al lettore italiano come Ruderick.